L'empresa encarregada de la demolició de Can Ganxo ha començat a treballar de ben matí. Un dels copropietaris ha intentat de totes maneres paralitzar les obres i ha demanat la presència de la Guàrdia Civil perquè no estava d'acord amb l'execució. Quan han arribat els agents, s'han paralitzat les obres durant dues hores mentre la Benemèrita verificava els permisos. Finalment, la propietat no ha pogut fer res per evitar que continuessin amb el desmantellament. Hem de demanar a la Guàrdia Civil i la Guàrdia Civil ara ha deliberat i a força de moltes deliberacions diuen que pareix ser que sí, que amb l'ordre d'en Celestí Lomà poden entrar. Jo, aquí ningú m'ha mostrat cap ordre judicial d'un jutge per entrar. Cap jutge ha afirmat que pugui entrar en aquesta casa. A dia d'avui, Can Ganxo, segons la nova normativa de costes, es troba dins la zona de domini públic, però els propietaris afirmen que el procés de demolició presenta irregularitats. L'any passat varen aconseguir ajornar l'enderrocament en dues ocasions, però finalment han rebut una notificació de demolició per part de costes. Finalment s'ha començat a desmantellar Can Ganxo 5 anys després de que Costes iniciés el procés legal per esbucar-la. Avui han començat les tasques per buidar l'immoble i en un parell de dies s'esbucarà totalment. L'obra de demolició costarà als propietaris de la finca 370.000 euros, una suma que ja han manifestat que recorreran.